Estic molt contenta perquè encara hi ha llocs, perquè com que estic preparant el 2010, s'incrementen un 25% de pressupost i tindrem dos educadores o educadors socials i tres treballadors socials per cada 15.000 habitants, com no falta gent, així que vaya, que vaya creciendo. ¡Siguiente! Hola. Bona tarda. Bona tarda. Què tal? Bé, molt bé. Tu qui ets? Jo sóc una noia multidisciplinar. Ah, guai. Així, ja tengo esto. Vale. I què has estudiat? Bueno, jo vaig estudiar pedagogia social, el módulo d'integració social, un curso d'animació sociocultural, pràctiques de treballadora social, diplomatura en educació social, un màster de habilitats i un curs de clau. També hi vols? Ara en necessito treballar. Oh, gràcies, també t'he dit treballar. Gràcies. Superdotada, tu, aquí te la veig de tova, faré una font de coneixement. Vale, siguiente. Bona tarda. Bona tarda. Estàs bé? No. Tu qui ets? No ho sé. Què passa? Que volem proposar una herramienta que ets el canya. Sí, anem a posar.